Benvinguts aquí a les Preses. Primer deixeu-me que expressi un raonament personal. Dir que no resoldrem res llançant-nos pedres uns als altres. Cal tranquil·litzar-nos tots plegats i, per altra, cal interpretar i transcriure públicament de forma correcta les declaracions que es facin. Que un de nosaltres, els alcaldes, manifesti que lluita pel seu tram és el més normal del món. Això no vol dir que es trenqui un acord signat a quatre bandes el 2016. És el deure de cadascun de nosaltres escoltar i defensar la demanda del territori i els veïns i traslladar-ho a qui pertoca. No oblidem, la Conselleria de Territori és el quart actor en aquest acord i és qui té a les mans, políticament i tècnicament, que el projecte s'executi correctament en tots els àmbits.